Les plantes d'interior de moda. No hi ha millor decoració que la decoració viva, la que proporcionen les plantes d'interior. Una decoració plena d'energia verda i capaç fins i tot de purificar l'ambient. Les plantes no només serveixen per a decorar. La seva companyia és molt saludable. El verd es considera un color antiestrès. Però, a més, les plantes produeixen oxigen, capten diòxid de carboni i filtren una llarga sèrie de substàncies químiques volàtils potencialment tòxiques presents en l'ambient. Avui dia, la gran estrella de les sales és l'estilítzia gegant, que recorda els bananers per les seves grans fulles. Busqueu un espai ampli i molt lluminós per a elles, però fora del sol directe. El test ha de ser gros i fondo. Una altra geganta per a decorar interiors amplis i plens de llum és la monstera o fulla foradada. Necessiten molta llum, però no deixeu que li toqui el sol perquè les fulles no es cremin. Entre les plantes de moda no pot faltar la Pilia peperomioides, també anomenada xinesa dels diners o planta del missioner, que fa uns 30 centímetres d'altura. Busqueu-li un lloc lluminós, però tombeu-la un cop a la setmana perquè no perdi la forma. Si us agraden les plantes penjants, aleshores escolliu el potus platejat o Escundapsus pictus. A l'estiu, regueu-lo a diari i a la primavera i a la tardor, quan la capa superior del substrat es vegi sec. A l'hivern és millor no regar-lo. Altres plantes de preciós aspecte penjant són els ripsalis. Viuen millor en un substrat per a orquídies i s'han de regar de forma regular, excepte a l'hivern. I per últim, les ciques, que són plantes de molt lent creixement. Han de rebre molta llum i s'han de tombar un cop a la setmana perquè conservin la forma de corona. Perquè les plantes d'interior es mantinguin sanes i boniques, eviteu el rec abundant i deixeu que el substrat s'assequi abans de tornar-les a regar. Utilitzeu aigua lliure de cal, preferentment. No deixeu que la base del test s'embassi. Humidifiqueu les fulles amb freqüència i traieu-ne la pols amb un drap humit. Adobeu-les amb adob per a plantes verdes dissolt en aigua de rec al llarg de tot l'any, a la dosi i amb la freqüència que indiqui el fabricant. Totes aquestes plantes són fàcils de cuidar. Si utilitzeu testos amb autorrec, l'única feina que tindreu serà omplir el dipòsit d'aigua de tant en tant.